Hola, molt bona tarda. Ja sabeu que aquí a la Furgo parlem de temes molt diferents, molt diversos, i avui jo m'he proposat desbloquejar una temàtica nova, que és la biodiversitat urbana. Jo crec que potser pels que no hagueu sentit mai aquesta paraula pot ser una mica estranya, però no us preocupeu, que aquí tenim al costat l'Eduardo Soler, que ens ho explicarà tot. Poso un context. Avui han començat aquí al port, al Moll de Costa, les segones jornades de la biodiversitat urbana, i precisament l'Eduardo Soler és el gerent de Limonium, que és una mica l'empresa que coordineu totes aquestes jornades, que són, bueno, avui s'està fent una jornada tècnica més adreçada a professionals, però també hi haurà activitats divulgatives per fer arribar la biodiversitat urbana a tothom. Sí, bé, nosaltres som una empresa que portem 28 anys ja donant una mica, bueno, patint aquesta societat nostra, i però en tot cas el que nosaltres l'any passat amb l'Antonio de la Torre de la URB, que és el tècnic de Medi Ambient, i en Ferran Aguilar, que és el fotògraf de natura espectacular que hi ha a Tarragona, teníem el neguit de com donar veu a totes aquelles persones, institucions, organitzacions que estaven fent estudis i conservació de biodiversitat a la ciutat i que no tenien un lloc on presentar-ho, perquè resulta que la nostra universitat, que és la Rovira i Virgili, no té dins del seu programa d'estudis cap de les carreres que habitualment tracten la biodiversitat. I per tant, com no hi ha acadèmia, doncs no hi ha difusió i hi ha dificultats per a la investigació. Llavors ens van proposar doncs organitzem un dia, i d'això van sortir les primeres jornades que es van celebrar l'any passat a la URB. Aquest any vam dir, doncs tornem-hi amb noves presentacions, i afortunadament vam aconseguir que l'autoritat portuària s'involucrés i ens presti aquest espectacular espai per fer-les i ens ajudi en tot el que necessitàvem. També l'Ajuntament de Tarragona ha participat. Per tant, estem contents i esperem que aquestes, que estan anant molt bé, siguin les segones d'una sèrie que es continuï en el temps i que tinguin la capacitat d'apropar la gent a aquest concepte tan peculiar com és la biodiversitat urbana. Perquè és el que t'anava a preguntar just ara, no? La gent potser habitualment no estem familiaritzats amb això. Què entenem per biodiversitat urbana? Biodiversitat és la relació que hi ha entre les espècies i els hàbitats que conviuen amb nosaltres, no? Quan es diu que un territori és molt biodivers és perquè té moltes espècies diferents i al mateix temps perquè aquestes espècies estan en un bon estat, i per tant els hàbitats en els que viuen també. Quan parlem de biodiversitat urbana parlem de les espècies que viuen, de fauna i de flora, que viuen a la ciutat, a l'interior, ja sigui als edificis, als carrers, a les places, als espais naturals petits que han quedat dins de la ciutat, i que per tant, en aquest sentit, doncs intentem que incorporar tot això, no? Per què urbana? Doncs perquè encara que molta gent els sembli que no, dins de les ciutats hi ha molta biodiversitat, perquè hi ha molts hàbitats diferents, perquè hi ha possibilitats de refugi, perquè hi ha possibilitats d'alimentació, però al mateix temps és un dels espais on la biodiversitat està en major crisi. I per tant intentem incorporar tots aquests aspectes, perquè clar, podríem parlar de biodiversitat en els parcs naturals, està molt bé i és molt important, en territoris com l'agrícola, que també és molt important, però vam decidir treballar els aspectes més de ciutat, la ciutat en un sentit ampli, no és que quan acabi el sòl urbà ja no serveix, és la ciutat en relació amb el seu territori. Entenc que la intenció és fer divulgació i explicar a la gent, no, que per això, quan pensem en biodiversitat sempre ens n'anem a un parc natural i hi ha fauna i flora amb la que convivim en el nostre dia a dia, no? Bueno, crec que la gent va tenir l'experiència amb la pandèmia, no? Quan va haver de quedar-se a casa, quan només podia sortir a passejar per les seves immediacions i en condicions de molta més tranquil·litat va poder veure que sí, realment, amb nosaltres conviuen moltes espècies, algunes de les quals pràcticament són exclusives. Hi ha espècies que només estan a les ciutats o pràcticament sempre estan a les ciutats, no? Per exemple, les orenetes, els falciots, moltes espècies de ratpenats estan associades a construccions, i per tant, els nostres parcs i jardins i l'arbrat viari acullen moltíssimes espècies en les diferents fases de l'any, perquè hem de saber que aquí tenim espècies residents, estivals, hivernants, migratòries. Llavors tots aquests espais urbans tenen un paper o un altre a mesura que passa l'any. Veiem que és un tema super, super extens, i el que heu fet també és agafar certes activitats divulgatives, ja no només per arribar als tècnics, que és el que estem fent avui, sinó arribar al públic general. Per exemple, una activitat que a mi m'ha cridat molt l'atenció, que és sobre el cargol de la muralla. Que de fet és la fotografia que il·lustra el pòster de les jornades, no? Fa uns anys es va descobrir que a la muralla de Tarragona hi havia un cargol de terra, diferent, petit,
clar, això només ho pot descobrir algú que realment estigui molt motivat, que sigui un naturalista i que tingui la capacitat de dir, ostres, aquest cargol sembla quelcom diferent, i aquest cargol, que encara no tenim molt clar la seva afiliació, està molt relacionat amb uns cargols de les Illes Balears, de Mallorca, i possiblement tingui a veure, i això és un tema que encara no es pot afirmar, però tingui a veure amb una introducció d'aquest cargol a la ciutat de Tàrraco quan s'estaven construint les muralles, no? Aquest cargol ha quedat aquí, es distribueix només pel casc antic i en unes, sobretot a la muralla, i per tant és un animal prou tarragoní, prou interessant, i que esperem que a mesura que el coneixem millor ens pugui donar respostes sobre la història antiga de la ciutat. I tant, i al final també és, entenc, generar consciència, no?, a la gent, de que sigui conscient de que també té un valor la fauna i flora amb la que vivim cada dia, que no és només anar al parc natural, anar a illes, anar a llocs remots, sinó que a la ciutat també hi ha coses que podem valorar, no?, en aquest sentit natural. Home, estem en una ciutat on tenim modificació de tortuga marina a les seves platges. Tenim el corriol camanegre, que és un ocell també protegit, que nidifica a la platja de Tamarit. Tenim 7 espècies de flora del catàleg de flora amenaçada de Catalunya dins del terme municipal. Tenim un munt d'hàbitats d'interès comunitari i prioritaris, un munt d'espècies de tots els nivells. Tenim moltíssima cosa. I el que jo li demano a la gent és que es pregunti si preferirien viure en una ciutat futurista, innocua i estèril, o prefereixen viure en una ciutat mediterrània acompanyada de tots aquests altres tarragonins, no?, molts dels quals són immigrants, ni que sigui per una època de l'any, i que ens fan que la nostra vida sigui molt més amable. I el que feu també és, entenc el que deies al principi, no?, fer aquestes jornades tècniques perquè se'n parli, no?, perquè a falta d'uns estudis de la biodiversitat a la URB falten espais per poder parlar d'aquestes investigacions que feu. Sí, sí, quan jo dic això no estic criticant a la URB, només faltaria, pot desenvolupar els estudis que li sembli oportuns, però és una realitat. I llavors, com no tenim l'acadèmia, perquè a Lleida, a Barcelona, a Girona, a Vic, els llocs on hi ha universitats amb estudis de biologia, de ciències ambientals, d'agrònoms, de forestals o similars, doncs evidentment la pròpia universitat es tira del carro de la investigació en aquests temes. Aquí ha sorgit de la iniciativa d'investigadors que viuen a Tarragona o de naturalistes que els agrada i tal, i volem donar una oportunitat, i per tant també fem una crida a tots aquelles persones que estiguin fent estudis sobre la biodiversitat de Tarragona, doncs que nosaltres estarem encantats de buscar-los oportunitats en les següents jornades perquè els puguin exposar. I també animem a que la gent participi de lo que s'anomena la ciència ciutadana. No cal ser un doctor per fer ciència, pot ser qualsevol persona, sempre i quan segueixi de manera adequada una sèrie de procediments. I el coneixement de la biodiversitat és una cosa que ens ateny a tots, i molts dels grans descobriments depenen de persones que no tenien la formació científica i que han donat peu a que a partir de llavors es generi ciència. I tant, precisament, no?, amb la intenció d'anar cap a la ciutadania, són aquestes activitats que es faran durant els propers caps de setmana. Hem parlat de la dels cargols de la muralla, i ara, per acabar, a veure si me'n pots destacar alguna més que t'agradi especialment. Bé, hi ha diverses relacionades una mica amb l'entorn portuari, no?, l'observació de d'aus i altres animals en l'entorn portuari, el port de Tarragona per la seva extensió, per les oportunitats que proveeix de menjar, doncs és hàbitat de moltes espècies. Per exemple, aquí tenim una colònia de gavina corsa, en aquests moments ja no està reproduint-se, però una de les colònies d'una espècie amenaçada, tenim una parella de falcó pelegrí, tenim moltes espècies d'aus marines i costaneres, hi haurà diverses activitats per conèixer això tant des de terra com des del mar, no?, i també altres activitats per conèixer també alguns dels problemes que té el nostre litoral, com són l'acumulació de residus, la presència de petits plàstics. Llavors ja són 6 activitats que estaran durant aquest mes d'octubre, tants dissabtes com diumenges, obertes a tota la ciutadania, inscripcions a través del Museu del Port, i encantats de que tothom... Són activitats pensades per públic familiar, no públic especialitzat, per tant, encantats de que qualsevol persona hi participi, no? No repetim aquestes activitats divulgatives als caps de setmana d'octubre. Hem parlat d'aquestes jornades de biodiversitat urbana, la segona edició, amb l'Eduardo Soler, el gerent de Limonium, que és una mica aquesta empresa que les coordina, l'ideòleg també de tot això. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I amb vosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adeu.